Carregant arxius de reconeixement de so. 1, 2, 1, 2... Provant... No m'escolte! Va tot bé, Xaval Cobra? 1, 2, 1, 2, Jota, C trencada, número pi, provant... Sistema preparat per a iniciar el viatge. Ah, sí! Ara sí! S'escolta i es veu a la perfecció. Que emocionant! Ui, doncs, vaig a començar. Endavant, presentació. Bon dia, estimats i estimades cibernautes de totes les èpoques. El meu nom és Maria Magnífica, la científica de Tavernes de la Valldigna. I és molt probable que vos estiga parlant des del futur. Ara m'explicaré. Em dirigisc a totes i a tots perquè per fi he aconseguit enllestir la meua màquina del temps. Es diu Xaval Cobra. Un plaer saludar-vos. Abraçada intertemporal. És un gran descobriment. Mira que ho ha intentat molta gent sense aconseguir res. Però jo ho he enfocat d'una manera diferent. La meua màquina viatja pel temps, però a través d'internet. No és fantàstic? Mitjançant una connexió intertemporal de la xarxa, he pogut establir comunicació amb els internautes del passat. I avui, des de l'any 2120, vaig a fer la primera prova en directe. Apassionant, veritat? No vos perdeu detall. Endavant, Xaval Cobra! Sincronitzant rellotge intertemporal. Un moment... Ja està. Ajustant marcadors ciberespacials. Perfecte. Any de destinació. Any? Podríem anar a... Ja ho tinc. Podríem retrocedir un segle, a finals del 2020. El viatge començarà en 3, 2, 1. Inici del viatge. Ai, que emocionant! Estem viatjant al passat, a la Tavernes del 2020. Mireu, és la platja. Està preciosa. I encara es veuen els cotxes com els d'abans, dels que no volaven. El primer cotxe volador es va comercialitzar al 2032. I la torre de Guaita està exactament igual que ara. És genial. S'han aplicat les últimes tècniques per conservar l'estat original de la torre. I això? Què és això? És una escola del segle passat. És veritat. Xaval Cobra, porta'ns a totes les escoles que hi havia a Tavernes del 2020. Explorant escoles. Encara convivien els xiquets i les xiquetes al mateix edifici. Com han canviat les coses. Ara, amb els mestres virtuals, no cal moure's de casa. Les escoles físiques van deixar d'utilitzar-se l'any 2056. Una llàstima. Ah, i això és l'Ajuntament antic, no? No l'havia reconegut sense la plataforma d'aterratge per aeronaus. Actualment es conserva la façana al museu local. L'edifici s'ha renovat completament. És fantàstic, Xaval Cobra. Quina passada poder veure com era el nostre poble 100 anys enrere. Està molt canviat, però jo crec que conserva tota l'essència. Atenció, interlocutor disponible. Genial! Per fi podré parlar amb una persona del passat, de l'any 2020. Qui és? En són 5. 5?
Detecte conversa a través d'una aplicació primitiva entre 5 amigues del Tavernes de 2020. Perfecte, connecta, que vull parlar amb elles. Establim connexió. Connexió en 3, 2, 1. Ei, xiques, ja heu fet els deures? Jo encara no. Jo tampoc, passe de portar-me bé. És veritat, jo crec que enguany no vindran els Reis. Que sí que vindran. Han dit que la cavalcada no serà igual que sempre, però que els Reis sí que ens portaran els regals. Hola, hola, bon dia. Ei, se'ns ha colat algú en la conversa. Hola, qui ets? Soc Maria Magnífica, la científica de Tavernes de la Valldigna. De Tavernes, que estrany. Nosaltres també som de Tavernes i a mi no em sones de res. És que vinc del futur. És una broma, veritat? No, vinc de l'any 2120. Això és impossible, Maria Magnífica. He inventat una màquina del temps que pot accedir a les distintes èpoques a través d'internet. Segur que sí, viatges amb el Google, no? Molt magnífica i molt científica hauries de ser. Ja m'imaginava que desconfiaríeu, però no hi ha cap problema. Puc demostrar que vinc del futur. Ah, que vaig demostrar-ho. Doncs, endavant. Gevalcobra, exploració de previsions immediates. Qui és Gevalcobra? És com li he posat a la meva màquina del temps. Previsions immediates preparades. En pocs segons, el pare de Neus la cridarà per sopar. Neus, a sopar! Ara vaig, pare! Marta està a punt de rebre una telefonada de Carles. Sí? Hola, Carles. És que ara no puc parlar. Després et toque jo, d'acord? Raquel Adéu. caurà de la cadira en 3, 2, 1. Ah! Tranquil·les, no ha sigut res. No ha sigut res. Natàlia fa 3 dies que no troba la calculadora científica perquè li ha caigut darrere de l'escriptori. A veure... Sí, estava així. Quasi m'he tornat boig a buscar-la. Andrea guanyarà una tauleta en un sorteig en 3 segons. Vaig comprar una papereta de la falla, però... Estan fent el sorteig ara. Estic mirant-ho a la web de la falla. Ha eixit el 834. Sí, és el meu! Què? Ja comenceu a creure-vos que vinc del futur? Jo sí, totalment. Que guai, no? És al·lucinant. A que sí? Jo també estic molt emocionada. Porte molt de temps treballant amb aquesta màquina i és la primera vegada que he pogut viatjar al passat. Una cosa, Maria Magnífica. Podríem fer-te una pregunta sobre el futur? És clar que sí. És sobre els Reis Mags. És que 2020 ha sigut un any horrible i sembla que 2021 començarà més o menys igual. Tenim un virus que no ens deixa abraçar-nos, ni anar al teatre, ni al cinema. Cercant crisi sanitària, coronavirus 2020-2021. I diuen que enguany la nit de Reis serà molt diferent. Encara que ens han dit que vindran, no estem massa segures. He llegit molt sobre el tema i sé que va ser molt dur. I no podries contar-nos com acaba tot això? Sí, volem saber si Reis Mags arribaran a les cases dels xiquets i les xiquetes com tots els anys. O si el virus ens deixarà també sense la il·lusió de la nit dels Reis. És clar, Gevalcobra ja m'ha localitzat tota la informació. Nit de Reis 2021, Tavernes de la Valldigna... Ja ho tinc. Quina velocitat té l'internet del futur. Però conta! Informació preparada. Els anys 2020 i 2021 van ser fortament colpejats per un virus que va arribar a tots els racons del món i va posar en perill tradicions tan arrelades com l'arribada dels Reis Mags. Però la gent del poble va combatre l'epidèmia amb grans dosis de solidaritat, estima i responsabilitat.
no es va poder celebrar la cavalgada de Reis, exactament igual que s'havia fet els altres anys. Però això no va impedir que els Reis Mags visitaren tavernes i que els més menuts de cada casa reberen els regals com cada any. Gràcies a la solidaritat de molts xiquets i xiquetes que van donar els seus joguets, ningú no es va quedar sense regal aquella nit de Reis de 2021. Tot el poble va col·laborar per mantindre la màgia d'aquella nit tan especial. Els botiguers i botigueres van obrir els comerços durant hores i hores perquè els emissaris reials pogueren aconseguir els regals sense haver de patir aglomeracions. Els xiquets i les xiquetes van romandre a les finestres i balcons per veure aquella entrada tan especial de ses majestats d'Orient pels principals carrers del poble. I quan van anar a comprovar el menjar que havien preparat per als reis, van veure que, com sempre, els camells havien rosegat les garrofes i ses majestats havien tastat els torrons. Ho sabia, els reis vindran al poble, com sempre. És clar que sí, la gent de tavernes de 2020, ja de 2021, es va adonar que la màgia de la nit de Reis no està en grans carrosses ni en les avingudes plenes de gent. És cert, la verdadera màgia de la nit de Reis és la solidaritat que portem a l'interior dels nostres cors. I en el desig de fer feliços a la gent que ens envolta. Que bonic! Ara em sent tan orgullosa de la gent del meu poble. Xiques, me'n vaig corrents a fer els deures que no vull que els reis em porten carbó. Aneu a sopar. Ja vaig, pare! He de deixar-vos, però ha sigut un plaer trobar-te per la xarxa, Maria Magnífica. Iniciant viatge de tornada. Jo també he de marxar cap al futur, però tornaré a visitar-vos. I ja sabeu, solidaritat, estima i responsabilitat. I segur que superareu aquest moment tan complicat amb èxit. Adeu!